més industrial. Jo, com bé dir, jo soc empresari del tèxtil i, bueno, tinc que dir en primer lloc que el tema d'infrafinançament és un problema que portem arrastrant molts anys en el nostre territori. El que passa que sembla que enguany, fa un any o dos, arriba a sentir parlar d'infrafinançament fins i tot en els bars, en el mercat. Sembla que és un tema que ja es parla no a nivell acadèmic, a nivell empresarial, a nivell industrial, sinó ja és algo que tot el món hem sentit parlar. I és un tema important per a millorar la nostra qualitat de vida, perquè es tracta de que volem tindre una vida digna dins del nostre territori. Mireu, la situació valenciana és una situació anormal. Tinguem una renda per càpita inferior a la mitjana espanyola, que som pobles, i financiem els nostres impostos a comunitats autònomes riques, com per exemple Navarra. Això és així com us ho dic. I és curiós que encara no s'hagi hagut un moviment de reivindicació forta en el seu territori per a demandar aquest tractament tan injust que tinguem en el nostre país, que ens afecta a tots. Ens afecta als servicis socials, s'afecta a la indústria, s'afecta als pensionistes, a tots. Jo vaig a parlar sobretot del tema industrial. Jo soc president de la patronal de les empreses tèxtils de la Vall d'Alba. No cal que us diga la crisi que hem patit tan greu en el nostre sector i en el nostre territori. I la crisi del tèxtil sobretot ha sigut perquè hem entrat en un món globalitzat, amb una competència atroç que ha vingut des de països asiàtics. El futur de la indústria, i en aquest particular fet en el tèxtil, per a mi és optimista, però necessitem inversions importants en maquinària d'última tecnologia que ens ajuden a ser competitius respecte als productes que utilitzen la mà d'obra de baix cost. Però, clar, això, després de la crisi que hem patit, és molt important que l'administració ens ajudi a l'hora d'invertir, perquè, clar, la inversió en maquinària, en nous industrials, en emplear gent, per una empresa i un sector que va tant, necessitem ajuda, posar la nostra part, que els empresaris posem el patrimoni també en joc, quan invertim, però si l'administració s'ajuda, els llancem. Per exemple, enguany, per part de l'administració valenciana, de la Generalitat Valenciana, en el sector tèxtil, hem rebut una ajuda d'1.400.000 euros per a tot el sector. 1.400.000 euros sona molt, però us asseguro que no és res. No és res perquè la demanda que ha hagut ha quintuplicat la xifra que s'ha aprovat. Què passa? Efectivament, hem presentat aquesta ajuda a moltes empreses, maquinària del tèxtil, que és molt costosa perquè us ajudaria a produir a menys costos. Però, clar, si la inversió em va suposar d'una maquinària que són 300.000 euros, estic pagant d'1.400.000 euros per a tot el sector. Però si una empresa només té una màquina i necessita 300.000 euros, al final l'administració me l'aprova, doncs us pot donar potser 20.000 euros o 30.000 euros. Que sempre és bo. Però això no passa en altres territoris. Si anem al País Basc, per exemple, els industrials bascos tenen el triple d'ajuda que els valencians. I per què? No són més listos que nosaltres. És que els bascos s'administren els seus impostos. Ells tenen un concert en el qual han arribat a un acord amb l'estat central i els impostos que recauden ells s'administren ells. Després paguen un cupo al final d'any a Madrid. Els valencians no estan demanant ni siquiera això, podem demanar un tractament més just. Jo demanaria el màxim per trobar-ho, però és una situació. Si no tinguem consciència d'esta situació tan anòmala, tan injusta,
jo crec que tindrem molt difícil, tindrem el futur molt negre. Per part de la indústria, dels empresaris, jo crec que és fonamental tindre un teixit industrial fort, perquè si no creem riquesa a base de l'economia productiva, no tindrem gent que pugui pagar els impostos a l'administració, perquè els impostos es recauden del sector privat, de la gent que crea empreses, que crea negocis. Ahí és on generen els impostos. L'administració és la que té que repartir aquests impostos de manera justa. Però si aquests impostos es queden molts en Madrid, doncs ja dieu que si el regidor s'agrava. No sé si l'haig molt bé, bueno, que sí. Jo no volia estendre molt, però en el cas particular de la Vall d'Albaida, possiblement aquest efecte d'infrafinanciació estiga més accentuat per el que us he explicat. Les infraestructures, vosaltres sabeu el que hem patit en aquesta comarca en infraestructures. Fins a fa no res, per a vindre a un tinyent, o que hi ha una zona industrial, tenien que passar per unes carreteres que eren prehistòriques. L'autovia que passa per la circulació del Toll ja fa més de 30 anys que havia que haver i s'haver ajudat moltíssim per atraure nosaltres els nostres productes al mercat nacional i internacional. Altra infraestructura molt important per a la nostra indústria seria el corredor mediterrani. El corredor mediterrani, que també segurament haureu sentit parlar, perquè curiosament és un tema que porto jo els 15 anys en ell, però ara sembla que ja la gent ho ha sentit, perquè les patronals precisament són les que estem també reivindicant això. Entre ells el Parc Roja de Mercadona. El Parc Roja de Mercadona té una patronal que es diu l'AVE, l'Associació Valenciana d'Empresaris, que se'n va anar a Madrid, 1.500 empresaris a Madrid a reclamar este corredor mediterrani. Sabeu què? 1.500 empresaris a l'endemà no van eixir en cap de diari de Madrid. Només vam eixir en les edicions valencianes. I nosaltres necessitem que ens escolten en Madrid. Això és així de trist. És que no ens escolten. Jo estic dispost a anar a totes les xarres que faci falta. Aniré a la manifestació que faci falta. M'apuntaré a totes les associacions que faci falta. Però sabeu què? Al final és la política la que ens ajudarà a eixir d'això. Si no hi ha una reivindicació política seriosa que vulgui negociar això, que vulgui negociar aquesta tan injusta situació, jo crec que no ens fan cas. És que no ens fan cas. És que pensen, va vindre el ministre de Foment, va vindre el ministre de Foment i tot l'arte. Sabeu què? Va acabar parlant de Catalunya. És que és així. Sembla que els problemes que estan eclipsant el nostre problema. Nosaltres tenim que reivindicar en els polítics. A través de la política és quan més resultat es trau d'aquestes reivindicacions. Si no es aconseguís reivindicar en Madrid a través dels nostres polítics que en els pressupostos generals de l'Estat es destinen millors recursos i més recursos per a nosaltres, al final ja vegeu, reivindiquem, vindrem un munt de xarres que jo estic encantadíssim, a mi no em fa falta, però la política en clau valenciana és la que més fa falta. Gràcies.